Del 17 al 20 de març vam tenir, voltant per les carreteres catalanes, l'elit dels ral·lis històrics de regularitat. Tenia lloc el Ral·li Costa Brava històric. Tot seguit, us ensenyem un petit resum del que va viure l'equip de gravació a bord d'un Seat León ST i les conclusions que hem extret de la muntura. El divendres 18 al migdia, els cotxes i les motos clàssiques sortien del port de Barcelona i s'encaminaven cap a un seguit de 12 mítics trams catalans per acabar, a vora les 3 de la matinada, al parc tancat de Lloret de Mar. Estem seguint el Ral·li Costa Brava històric, estem gravant un programa pels nostres companys de Motos Garaje TV, on participen amb dues motos clàssiques en el trofeu de regularitat. Són les 2:40, les 2:41 segons el temps oficial, i estem esperant a que arribin. Els estem seguint amb el Seat León ST, és la versió FR, amb un motor TDI de 184 cavalls. La nostra unitat ve equipadíssima i podem seguir el ral·li sense cap problema i amb tot el material de gravació al maleter. L'endemà al matí ens llevàvem a Lloret de Mar preparats per fer quilòmetres amb el León i aprofitar el seguiment per provar el cotxe. La jornada, però, començava al circuit de terra que l'organització havia preparat a les afores de Lloret. Els nostres companys, amb el dorsal 203, eren el periodista Josep Chaume i l'aventurer granadí Mario Montoro, a lloms de la seva inseparable Yamaha Ténéré, amb la que fins i tot ha creuat Àfrica. Mentre els pilots disputaven el tram 14, que passava per Sant Feliu de Buixalleu, nosaltres ens dirigíem a l'inici de Cladells, amb el temps just per veure'ls prendre la sortida. Mentre anàvem passant per carreteres increïbles, on el León ens demanava el mode esport, ens dirigíem a Bonmatí, també per enregistrar la sortida. Després de dinar i sota l'atenta mirada d'un Alpine A110, els motoristes prenien la sortida del restaurant Cal Enric i es dirigien cap al tram 18, a Sant Salvador de Bianya. Nosaltres, mentrestant, i gràcies a la navegació, fèiem camí cap al final del tram 22, per les masies de Voltregà i cap a la mítica paella de la Trona. Per acabar la tarda, tallàvem per l'Eix per arribar al final del tram 23, al Coll de Ravell, on els pilots ja pilotaven de nit, amb pluja i boira. Després de sopar tornàvem al circuit de Lloret, ja en sec, que donava pas al darrer bloc de trams abans d'acabar el ral·li.
Els fars LED del León il·luminaven els últims metres dels Àngels, el tram 27, que acabava pels nostres motoristes passats 2:15 de la matinada i després de tants quilòmetres tocava descans a Lloret, mentre en Josep i en Mario feien els 2 últims trams i es dirigien a l'arribada. Ja hem acabat la nostra aventura com a assistència i premsa en el Rally Costa Brava històric d'aquest 2016. Necessitàvem la versió ST del León i la veritat és que ha estat perfecta perquè havíem de fer cabre tots els paquets dels dos motoristes, roba d'aigua impermeable i tot el material de l'estada Lloret de Mar. A més, l'acabat FR i aquest motor ens ha permès explotar el dinamisme del xassis d'aquest Seat León i la veritat és que ens ho hem passat molt bé. Hem gaudit d'un absolut confort. Els seients calefactats ens han servit per al fred que passàvem en segons quins trams, els neteja-parabrises automàtics, les llums llargues automàtiques. La veritat és que ens hem trobat amb un ventall de condicions que hem hagut d'utilitzar totes les ajudes que porta aquest Seat León i la veritat és que el resultat ha estat satisfactori en totes elles. La capacitat del portamaletes és de 587 litres i a més tenim dues altures, una primera per fer les maletes més accessibles i després podem baixar la safata per poder encabir grans càrregues. La veritat és que a nosaltres ens va fer falta. La capacitat del dipòsit és, com tradicionalment en aquest tipus de vehicles, de 50 litres i amb la mitjana de sobre uns 5-6 litres que ens hem mogut en tota aquesta aventura. La veritat és que estem contents, no hem hagut de patir per repostatges i el consum ha estat molt satisfactori. Tot i que en molts moments hem estat en condicions climàtiques adverses, amb pluja, amb boira, quan ha sortit el sol i quan ens hem mogut per Lloret, la veritat és que s'agraïa el sostre retràctil. Un recurs estètic que denota esportivitat i trobo que queda molt bé aquesta unitat. Costa trobar pegues a un cotxe a qui has encomanat una missió i l'ha complert a la perfecció. Seguir una prova tan entranyable com el Costa Brava i amb el Seat León ha estat tot un plaer. Ens quedem amb més ganes d'ambdós, Costa Brava i León.